Aquest mòdul està centrat especialment en els blocs de dades, o data blocks, que és un concepte important relacionat amb com s'organitza la informació a Blender. Ens endinsem en aquest aspecte al final de tot aquest curs introductori a Blender, perquè és un tema una mica més abstracte, però molt important. Saber com funcionen els blocs de dades ens ajudarà a comprendre millor el programa i, per exemple, reutilitzar la informació, reutilitzar materials, models, efectes que ja haguem creat en altres projectes, i així ens estalviem repetint necessàriament la feina. És una peça més de les que ens permeten utilitzar el programa amb tot el seu potencial. Com a complement, a l'última lliçó aprendrem alguns trucs i dreceres que ens permeten ser encara més àgils en el nostre treball amb el programa. Per començar a veure què són els blocs de dades, prenem el fitxer on hem estat treballant fins ara i amb l'escena del DAO tal com l'hem deixada al mòdul anterior. Recorda que hi ha hagut diversos moments en què hem assignat un nom a diverses coses. Objectes, escenes, material, geometries, etc. Aquest punt és important perquè ens permetrà identificar millor el que explicarem. Els blocs de dades, o data blocks en anglès, són la manera com s'agrupa la major part de la informació que treballem en Blender. Cada una de les escenes, cada objecte, material, textura, geometria, configuració òptica d'una càmera, etc., cada un d'ells és un data block. Però també hi ha altres data blocks, com per exemple les collections, animacions, sistemes de partícules, imatges, entre molts altres. L'Outliner és un editor que, precisament, ens mostra els blocs de dades de l'arxiu i de l'escena i com es relacionen entre si. Aquesta informació es pot mostrar de manera molt diversa i aplicant diversos filtres. Si al menú escollim Scenes, escenes, podrem veure tots els blocs de dades de l'arxiu agrupats en relació a les escenes a què pertanyen. Ara pots veure els blocs de dades de l'escena de l'estructura, de les proves i del DAO, i hauries de poder identificar els elements als quals hem posat nom. Fixa't en els noms de les escenes, dels objectes com el DAO, les làmpades, dels materials, entre altres. Cada un d'aquests elements és un bloc de dades, i fixa't com els uns estan dins el sistema de jerarquia dels altres. Els materials estan vinculats a les geometries, els objectes estan vinculats a les escenes, etc. Para atenció també al fet que quan fem clic a l'Outliner a data blocks que pertanyen a escenes diferents, el 3D Viewport també canvia a aquestes escenes. Ara farem un exemple per veure de manera aplicada què són els data blocks i quins avantatges ens proporcionen. T'indicaré que dupliquis un objecte, però utilitzant Alt-D en lloc del Shift-D que ja coneixíem. La informació que et donaré està bastant condensada, així que potser necessitaràs una mica més de temps o repetir el vídeo per assimilar-la. Comencem situant-nos primer de tot a l'escena del DAO. Seleccionem primer la làmpada i la dupliquem fent Alt-D. L'objecte es duplica, però de manera que ara comparteix ObjectData amb l'objecte original. Recorda que l'ObjectData és la informació relativa al rol que desenvolupa un objecte a l'escena, que en aquest cas el rol d'una làmpada és il·luminar. Podem comprovar que ha estat així mirant l'ObjectData de qualsevol de les dues làmpades. Fixa't que la informació i el nom del data block són els mateixos per a tots dos objectes làmpada. Al costat del nom del data block de làmpada veuràs que hi ha un número 2 que indica precisament que hi ha dos objectes que en són usuaris. Si dupliquem la làmpada una altra vegada amb Alt-D, veuràs un número 3 perquè ara hi ha 3 usuaris d'aquest object data. Com a comprovació final, si modifiquem alguna de les propietats de l'object data, fixa't que això repercuteix en tots els objectes que en són usuaris. Recorda que si prems la tecla Z apareix un Pie Menu que mostra una opció per previsualitzar el render.
Pots fer un exemple similar duplicant amb el D el dau que hem modelat i observant com, si des d'EditMode modifiquem la geometria d'un d'ells, això repercuteix a l'altre perquè tots dos objectes utilitzen el mateix data bloc de geometria que s'anomena geometria dau. Ara canviem d'escena i anem a la de l'estructura. Seleccionem un dels cubs, qualsevol, i anem al context d'object data. Veurem que allà hi ha un bloc de dades amb un nom similar a cube.00 i algun número. Fem clic al botó del menú i tot seguit comencem a teclejar geometria dau. Només començar a teclejar, el programa ja ens filtra només els data blocs que són coincidents, de manera que podem veure geometria dau. Si fem clic, veurem com la forma del cub bàsic queda substituïda per la del dau. A la lliçó següent continuarem veient aspectes i exemples una mica més avançats del treball amb blocs de dades. A la lliçó anterior hem introduït el concepte de blocs de dades i hem vist que són unitats d'informació que podem reutilitzar. Hem acabat amb aquest exemple on hem seleccionat un dels objectes en forma de cub que teníem a l'escena de l'estructura i li hem canviat el seu object data. L'objecte és el mateix, fixa't amb el nom, i les seves propietats espaials no han canviat, però ara va associat a una geometria diferent de la d'abans. Pot ser que et preguntis com és que aquest dau no es veu arrodonit, com el que hem fet originàriament, amb l'exercici del modelatge. Bé, el que crea l'arrodoniment que veiem a l'altre dau és precisament el modificador de subdivisió de superfícies, que va associat al data block d'objecte. Precisament perquè aquest objecte segueix sent el mateix que abans i no té cap modificador, la geometria es mostra sense cap canvi. També val la pena posar de manifest que la semblança entre totes dues geometries, el dau i el cub, és purament casual i no és un requisit. De nou, insistim en la idea que un objecte, de per si, no té forma de res, sinó que simplement és una entitat que existeix i que té unes propietats espaials. Com a tal, un data block d'objecte es pot associar a qualsevol geometria del seu tipus, malla, corba, text, etc. I aquesta és la que determinarà que tingui forma de cub, de gerro, de cadira o de qualsevol altra cosa. Tot seguit, veiem algunes maneres més de vincular object data i altres data blocks entre si. Seleccionem dos cubs normals, per dir-ho d'alguna manera, i en darrer lloc, com a objecte actiu, l'objecte que té la geometria del dau. Fem Ctrl-L i al menú que ens apareix, Link Transfer Data, seleccionem Object Data. Veurem que els altres dos cubs ara tenen també l'Object Data Geometria DAU, que se'ls ha vinculat a partir de l'objecte actiu que feia de referència. Ara vincularem objectes a escenes, de manera que dues escenes siguin usuàries del mateix bloc de dades d'objecte. Anem a l'escena del DAU. Dupliquem el dau, aquí ho podem fer amb Alt D o Shift D, perquè en aquest cas és bastant indiferent, i el desplacem, el girem i l'escalem, de manera que sigui clarament reconeixible aquesta transformació que li fem. I fem Ctrl-L i seleccionem Link Objects to Scene, i allà escollim Estructura. Ara anem a l'escena estructura i veurem allà l'objecte que acabem de duplicar i transformar. L'objecte està vinculat a dues escenes a la vegada, però continua sent un sol objecte. I per comprovar-ho una altra vegada, fem qualsevol transformació que també sigui identificable, tornem a l'escena dau i el veurem allà transformat. Si anem a les Object Properties, veurem el nom del data block i just al costat un número 2 indicant que aquest bloc de dades d'objecte té dos usuaris, en aquest cas les dues escenes on existeix.
Si fem clic a sobre del número, crearem una còpia independent d'aquell bloc de dades. Això que acabo de fer clic en el número, ho podem fer amb qualsevol bloc de dades, normalment. Per exemple, si selecciono una de les tres làmpades que compartien ObjectData i faig això, es crea un nou ObjectData de tipus lamp, que d'entrada és igual que l'altre, però que a partir d'aquest moment puc modificar de manera independent. Potser ja has descobert que al menú File hi ha les opcions Import i Export que contenen diversos formats habituals en el món del 3D. Serveixen per a importar o exportar informació des de Blender. Aquestes opcions són, de fet, add-ons que tenim activats per defecte i en podem activar d'altres en funció del format que ens interessi exportar o importar, tot buscant-los a la secció d'add-ons de les preferències. Una qüestió que sembla relacionada i que segurament també t'estaràs preguntant és com podem fer ús d'elements de llibreria, materials, models, etc., en format de Blender, que per exemple haguem descarregat o comprat, o bé el fet de reutilitzar elements propis que haguem creat en projectes anteriors. Ara ja ho podem veure perquè el procés es basa precisament en els data blocks que acabem d'explicar. Quan, per exemple, volem reaprofitar un material d'un projecte anterior, el que fem és importar el data block d'aquest material des de l'arxiu on està desat. Per tant, per a fer aquest procés, el que necessitarem sempre és un arxiu de tipus blend que conté la informació que volem incorporar. Ara crearem un arxiu nou per a fer la prova, tot important la informació de l'arxiu on hem estat treballant, i d'aquesta manera veurem com funciona. Tal com hem vist al principi, recorda que a blendswap.com i altres llocs web gratuïts i també de pagament podem descarregar elements diversos en format de Blender pensats per a ser reutilitzats seguint aquest mètode que ara explicarem. A més, Blender té una eina de gestió de llibreries d'elements que és l'Asset Browser. No en parlarem aquí, però funciona seguint aquesta mateixa filosofia. Al menú File trobem l'opció Append. Si fem clic, se'ns obrirà un navegador de fitxers i a través d'allà anirem a buscar l'arxiu que conté l'element que volem incorporar. Quan el trobis i facis clic, veuràs com si d'una estructura de carpetes es tractés les categories de data blocks que aquest arxiu conté. Si, per exemple, vull importar una escena sencera, doncs faria clic a Escena. En aquest cas vull importar un material, el de fusta, per exemple. Així que faig clic a la carpeta Material, selecciono Fusta, faig clic a Append from Library i si ara, amb el cub seleccionat, vaig al context de materials, veig que dins el menú que m'apareix tinc disponible el material que acabo d'importar. Potser t'has fixat que té un 0 davant i això és perquè el data block no té usuaris encara. I si romangués així, sense usuaris, amb el 0, el programa l'eliminaria a la propera sessió de manera automàtica. No serà el cas, perquè ara sí que tindrà usuaris, però si volguessis evitar que això passi, el que faries és utilitzar aquesta opció que s'anomena Fake User. Per acabar, et transmeto quatre truquets o funcions del programa que no són del tot òbvies i que t'aportaran qualitat a l'experiència de treball. El primer és que, si vols saber per què serveix un botó, un paràmetre o una opció del menú, pots ubicar el cursor just a sobre i t'apareixerà un requadre informatiu. També, a vegades, estarà disponible l'ajuda online, tot fent clic dret a sobre del que vulguis consultar i fent clic a Online Manual. La drecera Control i Espai maximitza la finestra sobre la qual tenim el cursor. I així podem veure les coses millor en determinats moments. També tingues present que pots posar expressions de càlcul dins de qualsevol camp numèric
i així no ho has de fer mentalment o no necessites obrir expressament la calculadora de l'ordinador. Si prems Shift durant una transformació o ajustament de valors numèrics, el que faràs és augmentar la precisió d'aquesta transformació que estiguis fent. Si prems Control, ho ajustaràs a un criteri o a una unitat. Pots utilitzar també Shift i Control a la vegada. Pots crear una finestra nova del programa per treballar amb doble pantalla sobre un mateix arxiu. Ho pots fer a través de la finestra del menú Window. Bé, aquests darrers dos mòduls, o aquestes dues darreres parts que hem fet, han pogut ser una mica més intenses gràcies al que hem treballat durant tota la resta del curs. Hem après alguns processos bàsics que utilitzem dins la disciplina del modelatge i ho hem aplicat a un exemple concret modelant un DAO. Després hem aprofitat aquest mateix DAO per a introduir o explicar com s'associen els materials a les geometries o als objectes que podem tocar. I tot i que també ho hem vist de manera molt i molt introductòria, hem vist com es creen materials utilitzant el sistema de nodes. També hem après que els data blocks són com càpsules en què es va agrupant i es va emmagatzemant la informació que anem generant per materials, animacions, sistemes de partícules, etc. I hem vist la manera de gestionar-los i d'anar-hi treballant i reutilitzar-los, vaja. Com et deus imaginar, tot això és només el començament i bé, si vols seguir utilitzant aquest programa, espero que aquest curs, aquesta introducció t'hagi estat molt útil, espero que hi trobis moltes satisfaccions en el futur, perquè jo me les hi vaig trobar, i res, només em queda de nou agrair-te el teu interès, que hagis aguantat fins aquí, i dir-te que si vols subscriure al canal, doncs bé, espero que ho facis, apreta els botonets que toquin i la campaneta i el no sé què, i tal i com diem els usuaris de Blender, et desitjo un happy blending.